Televisió Cardedeu, és temps de repeticions. La Televisió de Cardedeu és un projecte que va néixer ja fa més de 3 dècades i de fet és la primera televisió local de l'estat espanyol. Al llarg d'aquests més de 30 anys s'ha recollit la història d'aquest poble. Ara tenim un projecte nou i és recollir la història una mica més lluny. Com va ser la vostra infància? Vareu viure la Guerra Civil? Vareu ser membres d'alguna associació cultural? Vareu ser presents quan Franco va inaugurar la planta d'aigües i va passar per la carretera? Podeu col·laborar de diverses maneres. Podeu ser protagonista explicant en primera persona les vostres vivències i també col·laborant econòmicament per finançar aquest projecte. Aquest és un projecte participatiu. Volem que tots us impliqueu i que ens quedi a tots aquest record.